Doncs la Diputació de Barcelona, des del primer moment doncs, en què es va posar de manifest doncs, la necessitat de que les administracions actuéssim i ho fessin de manera contundent envers la crisi de les persones refugiades, doncs el primer que es va fer va ser dotar de 150.000 euros en la campanya que es va obrir des del Fons Català de Cooperació per donar suport a aquestes persones refugiades, una campanya d'emergència que el que preveia era actuar allà on estaven en aquell moment aquestes persones, que eren les rutes de fugida, i en aquelles ciutats de primera acollida, que són les ciutats que estan en l'itinerari per venir fins a Europa d'aquestes persones refugiades. Aquest va ser, diguem, la primera acció. Paral·lelament, i com no podia ser d'altra manera, participar també com a administració local doncs del Comitè d'Acollida de les Persones Refugiades per tal de treballar de manera coordinada totes les institucions del país, totes les entitats encapçalades, doncs, com no podia ser d'altra manera, pel Govern de la Generalitat de Catalunya. He participat com a tècnic representant a la Diputació el Comitè d'Acollida per les Persones Refugiades que coordina la Generalitat de Catalunya, i en aquest comitè que té la virtut de fer participar i alhora coordinar a institucions, entitats, grups que estan treballant per l'acollida d'aquestes persones, hem pogut tirar endavant algunes propostes. Concretament, la Diputació el que ha impulsat és una pàgina web que es diu Refugi, en anglès, refugi.gencat.cat, on es dona suport tant a les persones que estan aquí refugiades i volen tenir algun tipus d'informació, com als propis tècnics municipals que volen consultar o volen saber quines són aquelles qüestions que poden ordenar, que poden ajudar o que poden donar suport a les persones refugiades que puguin estar en els seus municipis. La Diputació de Barcelona no només treballa amb els refugiats a casa nostra, sinó que també hi treballa en els llocs on s'originen aquests refugiats. Per exemple, un cas molt concret és el del Líban, on hi arriben la major part dels refugiats que surten de Síria, en un nombre enorme, gegantesc, un nombre que, perquè ens adonem de la problemàtica que està vivint aquest país, que arriba a la meitat de la població total del Líban. Per tant, en aquests moments nosaltres el que hem fet és anar als municipis que estan rebent més refugiats i donar-los suport tècnic perquè puguin donar els serveis que han de donar als seus ciutadans i, a més, també en els refugiats que els hi van arribant. D'altra banda, també tenim un altre projecte que és molt important, que para l'atenció específicament a la comunitat yazidita de l'Iraq, que ha patit un genocidi en mans d'Estat Islàmic, especialment en el cas de les dones, que han estat víctimes del terrible tràfic sexual al que les han sotmès, i el que fem ara és acollir aquestes refugiades desplaçades a dins del Kurdistan iraquià per oferir-los la millor atenció psicològica per mirar que superin aquest drama tan terrible que han patit i que ha afectat d'una manera, com podem suposar, doncs, molt, molt negativa a la comunitat yazidita. Nosaltres estem provant que ells puguin retornar finalment a una situació de mínima normalitat el més aviat possible. Amb aquesta campanya el Fons Català ha recaudat més d'1,5 milions d'euros, que ens ha permès doncs, poder dur a terme treball a terreny amb les entitats que estan a terreny, amb Creu Roja, amb Proactiva Open Arms, amb Save the Children, amb ACNUR, amb UNICEF, amb totes aquelles entitats que estan a terreny donant suport en aquestes persones doncs, que estan patint d'una manera greu doncs, a tots els efectes d'una guerra i les conseqüències posteriors. No? Jo crec que aquesta resposta de les institucions catalanes ha estat exemplar. A Migrastudium volem ser una porta oberta a l'acollida, a l'acompanyament i al reconeixement del dret i la dignitat de les persones migrants més vulnerables. Casa Nostra, Casa Vostra sorgeix d'un grup de voluntaris independents que es troben a Idomeni, a Grècia, el dia d'Europa, fa més d'un any, i llavors es troben amb que hi ha molt poca cobertura mediàtica del que està passant. Un cop passat tota la voràgine de tota la gent que arriba i tot plegat, la gent està ja tancada, s'està desallotjant Idomeni, es desallotja Ecocamp, i no hi ha mitjans que puguin explicar què està passant. I al final, aquests voluntaris són els que acaben explicant a mitjans d'aquí de Catalunya què és el que succeeix allà. Els objectius de la campanya són dos, i són molt clars. Un és fer pressió a les institucions catalanes per acollir els 4.500 refugiats que se suposa que haurien d'haver arribat,
que hauran d'arribar a 26 de setembre, és una xifra que es va marcar la Generalitat de Catalunya, no, ningú la va imposar, i l'altre objectiu és sensibilitzar a la població en general. Llavors nosaltres hem de poder acollir aquestes 60.000 persones. Europa no pot tancar la porta a aquesta gent. Llavors cadascú pot fer, des de en la mesura que pugui, alguna coseta. És des de fer una donació a les entitats que hi treballen al tema del refugi, fins a implicar-se com a voluntariat. La Generalitat, per exemple, va llançar una campanya per fer de mentors d'aquests refugiats, o xerrades en escoles que funcionen molt bé i que els nens tenen molta, molta inquietud, perquè moltes vegades et pregunten coses com: i per què deixem que aquesta gent es mori? Aquest tipus de preguntes tan innocents, però a la vegada tan potents, cal contestar-les i cal que fem alguna cosa, perquè si no aquests nens quan creixin sabran que nosaltres no vam fer res. L'atenció humanitària de les persones refugiades comença a l'origen dels conflictes o de les situacions de catàstrofe, passa per tot el recorregut internacional que tenen al seu trànsit i acaba a casa nostra amb l'acollida d'aquestes persones per part de les institucions i de les organitzacions que ens dediquem, garantint el seu allotjament, la seva manutenció, la protecció, el cuidador, la cura dels nens, la cura de les persones grans, de les seves malalties i de les seves preocupacions en general, intentant garantir que acabin sent persones normalitzades absolutament i gaudint de l'autonomia plena que ha de tenir com a ésser humà. Está todo lo que hacemos, evidentemente, se rige a base, se sujeta a base a la gran aportación que ponen los voluntarios, la gran motivación, el gran esfuerzo y evidentemente el gran esfuerzo de personas como vosotras y vosotros que gracias con otro gran esfuerzo, el apoyo económico, nos permite hacer lo que vamos a hacer. Entonces, bajar a la zona de búsqueda y rescate, Search and Rescue, en la zona enfrente de Libia, e intentar apoyar y ayudar a estas personas que intentan cruzar el Mediterráneo para llegar a lograr una vida mejor y escapando de muchas veces de muerte cierta.